venir un cop més. A veure, aquí avui és el que definitivament ja us hem explicat altres vegades, però veureu que les obres d'aquesta col·laboració que estem fent amb la Diputació i gràcies també al suport de la Caixa, una actuació que ens considerem molt important que calia fer aquí a la Vall d'en Bas a partir d'un projecte molt més gran que parlava de sobrefreqüentació d'alguns espais concrets de les demarcacions de Girona. I una era precisament on som, als Pins. Aleshores, ja us anirem explicant les actuacions que farem, però totes van encaminades a minvar aquesta sobrefreqüentació, a ordenar millor l'espai, a ser molt més curosos amb el medi, i va acompanyat també de cartells explicatius. Nosaltres seguim amb la línia molt educativa, creiem en això i creiem que, a banda de possibles sancions, hem de remarcar el discurs educatiu, de que la gent sàpiga on està i per què aquests llocs són tan meravellosos, s'han de cuidar. I a partir d'aquí és una primera actuació que farem gràcies a aquesta col·laboració, però també l'Associació de Veïns de Sant Privat n'està al cas, sap el que farem, i ens plantegem de fer més coses a banda per poder protegir aquest espai tan extraordinari com és el Pla d'en Xurri, conegut per nosaltres com els Pins de Sant Privat.